doncs intenten ajudar aquests familiars organitzant diversos tipus d'activitats que estan dinamitzades per psicòlogues i per educadores socials amb l'objectiu de donar unes bases a aquestes famílies perquè sàpiguen gestionar el dia a dia amb aquests familiars que tenen afectats amb algun tipus de problema de salut mental d'una millor forma. Per exemple, els ajuden a saber com s'han de comunicar amb ell o amb ella, o els hi donen a conèixer recursos que existeixen aquí a la Garriga, com aquest club social que hi ha aquí a la Garriga. És un dels locals que podeu veure al fons de la imatge, un espai on persones afectades per alguna problemàtica de salut mental poden venir i passar una estona d'oci. Però també ajuden aquestes famílies, per exemple, oferint-los tallers d'art-teràpia o de biodança amb l'objectiu de millorar la seva salut emocional. En definitiva, es tracta de donar resposta a una necessitat, la de cuidar el cuidador, que no sempre es té present. És veritat que com a familiar a vegades no ho tens present, que si tu vols cuidar d'algú, també t'has de cuidar tu mateix, no? Vull dir, clar, el familiar ha d'estar bé per poder cuidar a la persona que ho necessita. Llavors, és el principal. No hi ha recursos públics, o els recursos públics no responen a la necessitat, no? Perquè sí que és veritat que la persona amb diagnòstic de salut mental, doncs, té el centre de salut mental o té algun recurs on poder anar, però el familiar ens diu, i nosaltres? Què passa amb nosaltres? No? On anem? Què podem fer? Aquesta entitat, el Far de la Garriga, va ser creada precisament per familiars de persones que patien algun tipus de problema de salut mental. Això va ser fa gairebé uns 15 anys. Des d'aleshores han atès desenes de persones usuàries, no només del Vallès Oriental, sinó també d'altres punts de Catalunya.